Tenim les dades ja tancades dels primers 6 mesos d'aquest any 2016. En quant a l'atenció a l'oficina d'informació, aquest any, els primers 6 mesos, portem una atenció de 8.227 persones. Això és un 9% més que els primers 6 mesos de l'any 2015. És destacable que en aquests moments s'incrementi les atencions, sobretot perquè tots sereu conscients que estem en un moment en què cada vegada tots plegats ens informem més per via de xarxes socials, vies per telèfon, per els sistemes mòbils i, per tant, en general, les atencions més presencials, més que incrementar, es redueixen. Per tant, sí que valorem molt positivament que en aquests primers mesos de l'any tinguem aquest increment del 9% respecte als primers 6 mesos de fa un any. Dir-vos que el perfil majoritari continua sent el que ens ve a l'oficina d'una parella, sobretot de gent de Catalunya. Destacar que hem incrementat un 5% el que són les atencions fetes per persones que venen de l'estat espanyol, de diferents punts de l'estat espanyol, sobretot València, Euskadi i Madrid. Que la principal motivació, això continua, és la natura. I aquí sí que destacar que cada vegada, i aquest era un dels objectius que teníem com a equip de govern, cada vegada les persones que venen s'interessen més per els aspectes naturals i culturals d'Olot. I aquí, al principi, sobretot quan vam entrar nosaltres aquí a l'Ajuntament, dèiem que majoritàriament l'oficina d'Olot de Turisme es dedicava a informar molt d'espais de la comarca, des de la Fageda o d'altres punts de la comarca, i que aquí, tot i que continuem informant sobre la comarca i de tots els espais que ens demanen, home, ens semblava també interessant valoritzar els punts d'informació o els elements els turístics més importants de la ciutat. I això, bé, a mica les dades ens van confirmant que cada vegada també els elements d'Olot són més coneguts i que també cada vegada elements com el Montsecop, la Moixina o el Parc Nou s'incorporen en el llistat de visites que ens demanen els visitants. I finalment, en quant a ocupació, sabeu que portem el control del dia a dia de l'ocupació dels allotjaments de tota la ciutat, que també en aquests primers 6 mesos hi ha hagut un increment de 7 punts respecte al període de 2015. L'any passat, el 2016, vam acabar, si no recordo malament, al voltant de gairebé el 50% d'ocupació mitjana durant tot l'any. Ens sembla que aquest any el superarem, que era un també dels objectius que ens havíem proposat com a equip de govern, del superar aquest 50% de mitjana d'ocupació, i que això ens hi ajuda molt haver organitzat tant esdeveniments culturals com altres tipus d'esdeveniments durant tot l'any que ens permeten repartir els visitants durant l'any i, per tant, millorar sobretot mesos de l'any en els que l'ocupació és més baixa. I bé, ja dic que estem convençuts que superarem el 50%, que això fins al... Em sembla que l'últim any que vam arribar al 50% era el 2008, que no hi havíem estat des de llavors, i que, per posar-vos una dada, el 2012 estàvem al 35% d'ocupació. Per tant, també en aquest sentit, molt contents que les dades, en mica es vagin normalitzant.